Pinotxo, conte infantil. Hi havia una vegada un vell fuster anomenat Geppetto que era molt feliç fent joguines de fusta per als nens del seu poble. Un dia, va fer una marioneta amb una fusta de pi molt especial i va decidir anomenar-la Pinotxo. Aquella nit, una fada blava va arribar al taller del vell fuster. «Bon Geppetto», va dir mentre el vell dormia, «has fet tan feliços els altres, que mereixes que el teu desig de ser pare es faci realitat». Somrient, la fada blava va tocar la marioneta amb la seva vareta màgica. «Desperta, petita marioneta feta de pi, desperta. El regal de la vida és teu». I en un obrir i tancar d'ulls, la fada blava va donar vida a Pinotxo. «Pinotxo, si ets valent, sincer i desinteressat, algun dia seràs un nen de debò», va dir la fada blava. Després es va girar cap a un grill anomenat Pepe Grillo, que vivia a l'armari de Geppetto. «Pepe Grillo», va dir la fada blava, «has d'ajudar Pinotxo. Seràs la seva consciència i guardià del coneixement del bé i del mal». L'endemà, Geppetto va enviar amb orgull el seu petit nen de fusta a l'escola, però com que era tan pobre, va haver de vendre el seu abric per comprar els llibres escolars. «Pinotxo, Pepe Grillo et mostrarà el camí», va dir Geppetto. «Si us plau, no et distreguis i arriba a l'escola a temps». Pinotxo va sortir de casa, però mai va arribar a l'escola. En canvi, va decidir ignorar els consells de Pepe Grillo i vendre els llibres per comprar un bitllet per al teatre de titelles. Quan Pinotxo va començar a ballar amb les titelles, el titellaire, sorprès per les habilitats del nen de fusta, li va preguntar si volia unir-se al seu espectacle de titelles. Pinotxo va acceptar amb alegria. No obstant això, les intencions del malvat titellaire eren molt diferents. El seu pla era fer-se ric amb l'única marioneta amb vida al món. De seguida, va tancar Pinotxo i Pepe Grillo en una gàbia. Va ser llavors quan Pinotxo va reconèixer el seu error i va començar a plorar. La fada blava va aparèixer del no-res. Tot i que la fada blava coneixia les raons per les quals Pinotxo estava atrapat, igualment li va preguntar: «Pinotxo, per què estàs en aquesta gàbia?» Però Pinotxo no va voler dir la veritat, llavors va passar una cosa estranya. El seu nas va començar a créixer més i més. Com més parlava, més creixia. «Cada vegada que diguis una mentida, el teu nas creixerà», va dir la fada blava. «Si us plau, fes que s'aturi», va dir Pinotxo, «prometo no mentir mai més». L'endemà, camí de l'escola, Pinotxo va conèixer un nen. «Vine amb mi al país de les joguines. En aquest lloc tots els dies són vacances», va dir el nen amb emoció. «Hi ha joguines i llaminadures, i el millor de tot, no cal anar a l'escola». Oblidant novament els consells de la fada blava i Pepe Grillo, Pinotxo va sortir corrent amb el nen cap al país de les joguines. Quan va arribar, s'ho va passar molt bé jugant i menjant llaminadures. De sobte, les orelles de Pinotxo i dels altres nens del país de les joguines van començar a fer-se molt llargues. Per no voler anar a l'escola, s'estaven convertint en ases. Convertits en ases, Pinotxo i els nens van arribar a un circ. El mestre de cerimònies va fer que Pinotxo treballés per al circ sense descans. Allà, Pinotxo es va fer mal a la cama mentre feia trucs. Enfadat, el mestre de cerimònies el va llançar al mar juntament amb Pepe Grillo. A l'aigua, l'encanteri es va trencar i Pinotxo va tornar a la seva forma de marioneta, però una balena que nedava a prop va obrir la seva enorme boca i se'l va empassar sencer. A la foscor de l'estómac de la balena, Pinotxo plorava mentre Pepe Grillo intentava consolar-lo. Va ser en aquell moment que va veure Geppetto al seu vaixell. «Fill meu, t'estava buscant per terra i mar quan la balena em va empassar».
Estic tan content d'haver-te trobat, va dir Geppetto. Els dos es van abraçar encantats. D'ara endavant seré bo i responsable, va prometre Pinotxo entre llàgrimes. Aprofitant que la balena dormia, Geppetto, Pinotxo i Pepe Grillo van encendre una foguera dins d'ella i van saltar per la seva enorme boca quan el foc la va fer esternudar. Després, van navegar fins a arribar a casa. Però Geppetto va caure malalt i Pinotxo el va alimentar i cuidar amb molta cura i dedicació. Pare, aniré a l'escola i treballaré molt per omplir-te d'orgull, va dir Pinotxo. Complint la seva promesa, Pinotxo va estudiar molt a l'escola. Llavors un dia va passar una cosa meravellosa. La fada blava va aparèixer i li va dir: Pinotxo, ets valent, sincer i tens un cor bondadós i desinteressat, mereixes convertir-te en un nen de debò. I així va ser com el nen de fusta es va convertir en un nen de debò. Geppetto i Pinotxo van viure feliços per sempre.